aquí en... A les portes del teatre, Toni Riera recorda que va ser aquí que es presentà fa 22 anys el primer número del 100%. Avui aquest setmanari, arreladíssim a Manacor, anuncia que deixa el paper i que ho fia tot a l'edició digital. Hem vist que donant prioritat en el paper perdíem la capacitat d'immediatesa o de publicar la notícia en el moment que passava, perquè sempre han donat prioritat als nostres escriptors de paper, que eren els que pagaven. El canvi comporta redimensionar la capçalera. La faran a partir d'ara el mateix Riera i Anna de la Salut, ara ja sense col·laboradors. La setmana que ve, per tant, bars, comerços, perruqueries, particulars, ja no rebran el número 1052. Jo estic d'acord que avui en dia tot està modernitzat i allà ha d'estar, però també han de pensar un poquet a la gent un poquet més major. Mirar en paper i ara hauré de mirar en el mòbil o en l'ordinador. Però no el mateix. Si el tenc llamat, dic, ostres, ho miraré a veure què hi ha, saps? Però en el mòbil em farà més per cercar 100%, no sé què. Trobaré a faltar. Probablement l'edició digital seguirà sent oberta, encara que es demanarà l'aportació dels lectors per tal que el periodisme segueixi sent un ofici tan necessari com viable.